Els pares i mares de l'Escola Mediterrània han estat uns dels usuaris que l'Oficina del Síndic de Greuges de Catalunya ha atès a Viladecans. Amb l'objectiu d'apropar aquesta institució a la ciutadania, s'ha instal·lat per un dia al municipi per atendre consultes i queixes com les d'aquestes famílies. Hem vingut al Síndic de Greuges perquè volem presentar una queixa perquè aquest any ens tanquen la línia de P3 a l'Escola Mediterrània. Estem trobant recursament de diverses entitats, i estem mirant de treballar perquè tothom ens recolzi a l'hora de salvar la nostra escola. Llavors, si farem un escrit formal, i llavors ells doncs, suposo que demanaran explicacions a la Generalitat i d'allà ja ens donaran resposta. He vingut aquí al CINC a veure si em poden assessorar o, o per on tinc que tirar i això, no? I l'atenció que he tingut ha sigut molt bona, o sigui, m'ha atès correctament i molt bé, molt bé, estic molt content. M'ha assessorat i més o menys m'ha dit que faci unes coses o unes altres i segur que em diguin que em posi un altre cop en contacte amb ells i que fe, torni a fer les preguntes que vulgui. En general, les administracions públiques i les empreses que presten serveis generals concentren bona part de les consultes. En aquesta estada a Viladecans, l'oficina del síndic ha atès 23 visites i s'han rebut 29 queixes i 8 consultes sobre temes variats, com per exemple consum, multes de trànsit, urbanisme o ensenyament.